projectes culturals que s'han dut a terme? Bueno, ja a Sant Cugat, fa anys es feia el Sant Cugat Sona, que consistia en una sèrie de concerts de grups de per aquí locals, de Bages i Berguedà i per aquí, durant 12 hores o així, i bueno, que s'acollia bastanta gent. I llavors hi ha els temes religiosos, no? Els aplecs dels sants que toquen, que bueno, jo no el domino gaire aquest tema. I llavors també la festa major, que també és un acte important i cultural, i poder ja amb aquests ja faríem. Sí. Quins són els projectes culturals que s'han dut a terme? Bueno, aviam, a Sant Cugat hi va haver, abans que es feia el Sant Cugat Sona, que consistia en concerts, així com dels grups locals de per aquí a Bages i a Berguedà, durant 12 hores o així, però més de caire cultural, així, temes religiosos i les festes major, però ben bé actes culturals, poder aquests ja farien. Molt bé. S'incrementaran els actes culturals, per exemple, celebrar reunions de delegats, concerts, teatres? Bueno, la voluntat és que sí, però bueno, també depèn de la gestió. Hi ha l'associació de veïns d'allà a Sant Cugat que no terme molts projectes i moltes coses i bueno, vull dir, s'ajuden amb el que es pot i amb el que demanen i si ells en tenen ganes, doncs nosaltres també els apoyarem, això està clar. I com a òrgan governant de Navàs, què opina de Sant Cugat? Home, jo penso que és un lloc molt maco que bueno, s'ha de potenciar perquè, vulguis o no, és un monument dels pocs que tenim. El lloc també està molt ben situat, així és una mica apartat i bueno, sempre he tingut també tendència a anar cap allà a aquella zona i a mi m'agrada molt tant Sant Cugat com Castelladral i crec que és un bon lloc de Navàs. Sí.